Bona tarda, bon dia. Avui dedicarem la pastilla número 6 als canvis legislatius que hi ha hagut a la llei de la Seguretat Social aquest 2024 i que tenen molt a veure amb els assegurats. Em centrarem als assegurats i amb els pensionistes en concret també, i que venen a solucionar algunes disfuncions que hi ha a la llei de la Seguretat Social i que realment, bueno, a poc doncs, les anem arreglant. A veure si amb aquesta comissió del Consell General podem, a part de les pensions, de la sostenibilitat de les pensions, de la suficiència, podem també fer una modificació global de la llei de la Seguretat Social. No? Bé, anem a començar. Eh? Aquí us ho veieu, alguns dels principals canvis en la llei de la Seguretat Social. Els anirem veient un per un, a veure si us podem explicar d'una manera planera i entenedora. No? El primer canvi ha de ser és l'edat de l'assegurat indirecte. Sabeu que fins ara els nens fins als 18 anys eren assegurats indirectes, a partir dels 18, doncs, si t'estudiaven o tal, tenien que demostrar que estudiaven, etc. El Consell finalment ha decidit que a partir d'ara l'edat per accedir a les prestacions mèdiques com a assegurat indirecte dels pares o dels avis o tutelats pel govern passa dels 25 anys, sense necessitat de cap requisit. O sigui, no hi haurà cap requisit. És a dir, dels 18 anys passem als 25. Vinga, un altre canvi, l'assimilació dels períodes cotitzats. Abans, quan una persona era assegurada indirecta i se n'anava a ser assegurada directa, doncs el temps d'assegurat directe no comptava per ser assegurat directe, indirecte a directe. No? Aleshores, què passa? Pues s'ha dit, bueno, si no hi ha interrupció entre l'indirecte i directe, doncs el temps d'assegurat indirecte tindrà la persona dret a tenir les prestacions com a assegurat directe. No? O sigui, el que hi ha una mica aquí, indirecte-directe, serà instantani. Vinga. En tercer lloc, modificació del càlcul de baixes i la pensió d'invalidesa o pensió de jubilació. Això què significa? Això significa que una persona que tenia una pensió d'invalidesa o una pensió de jubilació i treballava i, malauradament, o tenia un accident de treball o tenia una baixa, doncs la casa li donava a elegir entre la pensió i la baixa. Això era injust, perquè realment es paguen als dos costats, és una mica el que diu aquí el text, no? Quan s'estava de baixa per malaltia comuna o accident de treball i a la vegada ser titular d'una pensió d'invalidesa o una pensió de jubilació es tenia que elegir entre la baixa, o sigui, el que se't pagava de baixa, o la pensió. A partir d'ara, com que són dues coses separades, es cobrarà la pensió de jubilació d'invalidesa i, a més, el que correspongui de la baixa. Per això es cotitza per els dos llocs, o sigui, es cotitza per el treball i es cotitza per la pensió de jubilació a la branca general. No? O sigui, la baixa o pensió es converteix en baixa més pensió. Vinga. Següent canvi substancial. Assimilació a l'alta per la concessió de la pensió d'invalidesa. No? Això són casos que han passat reals, persones que han deixat de treballar i el mes següent o 2 dies després, que ja estaven de baixa de l'empresa, han agafat una malaltia i, clar, la CAS no li podia donar una pensió d'invalidesa perquè la realitat era que no estava cotitzant en una empresa, malgrat tenia 40 anys de cotització. Jo el cas que us estic parlant portava més de 40 anys de cotització. No? Llavors, que aquí, per tenir dret a la pensió d'invalidesa, tenia que estar d'alta en una empresa, ara s'assimila al servei d'ocupació i altres assimilacions de la baixa, i llavors l'altra empresa o l'assimilat tindràs dret a una pensió d'invalidesa. Bé, seguim. Capital de defunció. Aquí m'aturaré un moment perquè és important veure aquest capital de defunció que molts de vosaltres sabeu que abans no es tenia dret si no treballaves com a assalariat o per compte propi. Per tant, totes les persones que cobraven una pensió, sigui del modus que sigui, una pensió de jubilació, una pensió de reversió, de viduïtat, una pensió d'invalidesa per accident, tal, una pensió
no contributiva de persones amb discapacitat, una pensió de prejubilació, per exemple, d'una empresa, etcètera, doncs no estava. Llavors, clar, resulta que totes les persones que us acabo de dir també estaven cotitzant a la Seguretat Social un 10%, o sigui, un 3% el jubilat i un 7% en aquest cas la CAS, o una empresa o qui fos, és a dir, que estaves cobrant la pensió i els assalariats cotitzen el mateix. Llavors, a igual cotització, igual dret. Això de que al final no s'estava donant, doncs era una injustícia i aleshores penso que els nostres arguments van convèncer el Consell d'Administració perquè ho passés i el Consell General ho ha aprovat. A partir d'ara, el dret del capital de defunció també el tindran els causants, o sigui, la persona que traspassa i que cobrarà una pensió, sigui de jubilació, d'invalidesa, de persones amb discapacitat no contributiva, una pensió de solidaritat de persones grans o una pensió de prejubilació d'empresa. Abans només eren assalariats o compte propi. Per tant, ara el capital de defunció serà per tots els assegurats directes. Tots. I això és un gran avenç, penso, de que ja era hora de que això fos així. Bé, requisits per a la pensió de reversió. Aquí també em voldria aturar un moment perquè el tema de la pensió de reversió de viduïtat jo crec que al final ha de patir una reforma general perquè estem arreglant coses cada any, cada any i mig, trobem coses, podem arreglar això, te'n vas a veure les persones que el govern, te'n vas a veure el Consell General i et diuen, això serà la comissió de la CAS que ho arreglarà, no? Però, mentrestant, hem d'anar arreglant coses. Jo soc partidari, sí, de fer una reforma en profunditat de la pensió de reversió, de viduïtat, tal com un model, seguim, per exemple, el model francès, que ara no em detindré a explicar-lo, sinó que ja farem un monòleg sobre aquest tema, però entenc que la pensió de reversió ha de sofrir canvis totals. I mentrestant, anem arreglant petites coses. Aquest any entrarem una altra, perquè hi ha alguns articles de la llei de la CAS que grinyolen sobre aquest tema i sobre les prestacions de les pensions de viduïtat, etcètera. Però, ara els requisits de la pensió de reversió, si el causant d'una pensió de reversió és persona jubilada, només es requerirà 12 mesos de cotització en lloc dels 5 anys, dels últims 6 de cotització, o 15 anys o 5 per l'anterior legislació. És a dir, jo tenia una pensió de jubilació, però no podia la meva vídua o al revés, el vidu, no podia gaudir d'això si jo no tenia 15 anys de cotització. Això, si ja tinc dret a la pensió de jubilació, era una mica incongruent tenir els mesos de cotització. Hem posat els 12 mesos, que de fet no hauria de ser 0, com passa a França, però aquí de moment hem pogut lograr aquest any, o sigui, la pensió de viduïtat pels jubilats només hauran de tenir un any de cotització, cosa que penso que és un altre avenç important. Dret a prestació per comptes propis, és a dir, a tothom, ningú se li escapa que abans del 2008 hi havia persones que no estaven obligades a cotitzar per compte propi, i aleshores què passa? Que no tenien dret, no havien cotitzat per la jubilació, amb la qual encara no podien ser titulars d'una pensió de jubilació i es quedaven sense prestacions. Per tant, és un tema que ha tractat directament el Consell General i que penso que és un gran avenç també per a aquelles persones que es van quedar fora del sistema quan hi va haver els canvis de la llei del 2008. Ja finalment, també cotització a la branca de jubilació pels prejubilats de la casa. És a dir, aquí què passava? Aquí passava que una prejubilació, per exemple, de l'administració o d'un banc o una entitat privada, cotitzava a la branca general i a la branca de jubilació. Per això, tal com ho deia l'article 225 de la llei de la Seguretat Social. Què passa? Que si les persones es prejubilaven de la Seguretat Social, és a dir, que ja no adquirien més punts de la Seguretat Social, continuaven cotitzant a la pensió de l'empresa, diguem-ho així, a
a la jubilació, amb la qual aquests punts que comprava no se li retornaven o no se li millorava la seva pensió. Amb la qual això era injust, des del punt de vista de que una vegada arribes als 65 anys això no passa, perquè una vegada arribes als 65 anys, convertit en pensió de jubilació no passava, per tant, si et prejubiles de la Seguretat Social, doncs ha de poder passar el mateix que si et jubiles, vamos. Bueno, aquí les persones que gaudien d'una prejubilació empresa i a la vegada estaven prejubilades per la CAS cotitzaven a la branca de jubilació la prejubilació d'empresa, quan els punts adquirits no podien augmentar la seva prejubilació de la CAS ni la jubilació als 65 anys. No? Doncs prejubilació empresa, no cotització a la CAS, sí, hi ha no cotització a la CAS d'aquesta prejubilació de l'empresa si la persona s'ha prejubilat a la CAS. Bé, gràcies per la vostra atenció. Seguim treballant per millorar les condicions dels assegurats i, bueno, a la vostra disposició pel que pugueu necessitar i alguns dubtes que pugueu tenir sobre això o un altre tema. Vinga, bona tarda i fins una altra.